Aquest diumenge 29 de gener, al pavelló d'Amposta es va fer un nou entrenament de la selecció territorial Tarragona Terres de l'Ebre en infantil i cadet femenina, en la qual hi havia jugadores del Club d'Handbol d'Ascó. En la infantil femenina del Club d'Handbol d'Ascó estaven convocades Jana Lomeña, Berta Lomeña, Ivet Mercader, Leire Álvarez, Margo Xelai, Anna Mas i Eura Martínez, de les quals només van poder assistir a l'entrenament Jana, Berta i Ivet, ja que la resta de jugadores estaven amb els seus respectius equips jugant un partit de Lliga. I pel que fa a la cadet femenina del Club d'Handbol d'Ascó, estaven convocades Jana Escoda, Jana Martí, Chloé Jordà, Vera Pérez, Marina Blader i Clàudia Sedó. Igual que en la infantil femenina, en aquesta convocatòria les jugadores Jana Escoda, Jana Martí i Chloé Jordà no van poder assistir perquè tenien partit de Lliga i també per problemes físics. Ha sigut una jornada de seleccions territorials amb un nombre de jugadores molt reduïts, perquè la impossibilitat de combinar els partits de Lliga del club amb la selecció va fer que moltes jugadores no poguessin assistir amb aquest entrenament. El proper entrenament serà al mes de febrer, amb seu encara per decidir per part de la Federació Catalana d'Handbol.